mossèn Miquel Barberà, benvingut. En el nostre món passa que els contrastos són enormes. Amb la facilitat de rebre notícies de tot el món, de vegades els contrastos són tan frapants que sembla que fereixin els sentiments, que ens fereixen el cor. Un petit botó de mostra, encara que els fets no són pas petits. Pels mateixos dies hem pogut saber que a l'Iraq hi ha 2 milions, així, 2 milions, de nens i nenes que viuen al carrer, que han de viure de les escombraries i que n'hi ha que ho han de fer per portar alguna cosa per menjar a familiars seus. A Catalunya hi ha 26.000 noies que pateixen trastorns alimentaris, bàsicament anorèxia i bulímia. Els contrastos podrien continuar i la llista seria molt llarga en un món en què creix la diferència entre rics i pobres. Aquests fets i aquests problemes no són voluntat de Déu, sinó que són fruit del pecat de les persones humanes.